El grup municipal de Junts per Tortosa ha instat el govern del senyor Jordi Jordan i la senyora Lleixà a garantir l'obertura dels reials col·legis després que s'hagi anunciat un acord amb la Generalitat per traslladar l'Arxiu Comarcal del Baix Ebre al balneari d'Emporcar. La portaveu de Junts per Tortosa, Meritxell Roger, diu que no s'oposa a la nova ubicació de l'arxiu, però que el que és incomprensible és que no es garantisca l'ús públic i l'accés a un edifici renaixentista únic al país i un dels principals actius turístics de la ciutat. Explicava en roda de premsa que no es pot permetre perdre els reials col·legis Tortosa, que és incomprensible i per això s'insta el govern a garantir-ne l'obertura. Per a tot el país és el conjunt renaixentista més important del nostre país. Els reials col·legis és una peça única i, per tant, el que trobem a faltar i el que entenem que havia de fer el govern i que no ha fet és pactar, és negociar que els reials col·legis tinguessin un ús públic i que, per tant, continuessin oberts a la ciutadania, com ha estat fins ara. El fet de que els reials col·legis ubiquessin i contemplessin el que és l'Arxiu Històric Comarcal permetia complir un doble objectiu. D'una banda, tindre l'arxiu en un espai únic, segurament l'arxiu més bonic de tota Catalunya, però d'altra banda també el fet de poder tindre aquest espai com un espai obert al públic, visitable, no només per als tortosins, evidentment també per a l'àmbit, per a tots els turistes que visitessin la nostra ciutat. Ara això no sabem com quedarà. Nosaltres vam estar negociant amb el Bisbat. De fet, vam aconseguir amb moltes dificultats poder fer un nou conveni perquè continuessin estant aquí, estès aquí ubicat als Reals Col·legis l'arxiu. Vam acordar que passades les eleccions seguiríem negociant-ho també amb el nou bisbe que ja es preveia que hi hauria i que per tant intentaríem també arribar a un nou acord. Veiem que no s'ha negociat, no s'ha treballat aquest tema. Nosaltres també contemplàvem la possibilitat de poder ampliar amb la parcel·la que hi ha detrás, que de fet la Generalitat hi havia també estat estudiant al Departament de Cultura i en tot cas, si no, teníem l'altra possibilitat que era fer un magatzem amb una sessió que vam fer al seu moment. Apuntava Roger que per tot això i per molt més és evident que l'equip de govern va sense rumb, que no té model de ciutat i que improvisa la seva acció de govern. Creiem que ha faltat aquesta negociació, que no sabem si és falta de negociació, si és desídia, si és falta de gestió, com ens estem trobant amb altres actuacions per part d'aquest govern, però en definitiva el que no pots fer és deixar només en mans de la Generalitat aquest tema, que al final l'únic objectiu que té la Generalitat, que és el seu objectiu i és legítim, és tindre un arxiu, però tu has de preveure com a alcalde i com a govern que a la vegada també mantingues el patrimoni obert a la ciutadania i en aquests moments això està en perill perquè veiem que no hi ha hagut cap acord per tal de que sigui així. Perquè en un any hem vist parlar de projecte global al Porcà, de tindre una nova subvenció per a rehabilitar un dels pavellons, que no era la torre, sinó que era el pavelló del costat, i ara veiem que el que ens estan dient últim és que volen portar a terme este nou edifici allà, que ubiqui l'arxiu.